Bé, partit que ja veiem que era complicat, que sabíem que era una, una, un camp difícil i que sabent quins eren els seus punts forts no hem pogut parar-los. Ells han sortit eh, també han sortit una mica freds, nosaltres hem sabut agafar no, a prou avantatge com per poder seguir jugant i això ho ho aprofitat. Quan s'han ficat les piles ja han ficat eh, més contacte, més defensa agressiva, eh, han començat a dividir línies en, defen en, en atac i han, i han apretat el rebot, ens han fet molt de mal. Ells han fet molt de mal amb els seus punts importants, nosaltres aquest cop no, no, no hem entrat tant al en partit com altres cops a la segona part sí que ens hem ficat més, a... hem ficat més punts, hem generat moltes més opcions, ha pogut atacar molt més les seves... els seus recursos defensius i hem fet més mal. Els tirs d'exterior també han entrat millor, però no hi ha hagut més temps i ells ja han jugat amb el marcador i no... Res és a dir, eh, han tingut el partit en tot moment. Bé, ens ha perjudicat eh, molt el fet que els tirs d'exterior no entressin, les cinc faltes que han fet el Jan, que l'han hagut d'expulsar, no tenir tirs còmodes, el tenir molts contactes, i això ens ha, ens ha fet mal, que, el, que hem tirat els tirs que hem tirat i no haver-los ficat, els jugadors que són tiradors, ens ha, no ens ha anat bé. Tampoc ens ha pogut carregar dintre, però bé, eh, són coses que hem de a millorar i això és una cosa, una cosa que millorarem aquesta setmana. El primer partit contra el grup Barna és el camp nostre, eh, venim de derrota, l'equip farà un salt de qualitat segur, brutal, eh, deixeu que ningú tingui dubte, a casa ha de ser un fortí, i hem d'estar de, tots, tant jugadors com, com aficionat, més que mai, com sempre, eh, escoltar el seu suport. Avui ens ha fet molt, molt bo perquè és quan l'equip fa un, un, un passet més. Llavors, Grup Barna, que és un equip que està a dalt, eh, sisplau, és un gran partit per venir a veure.